Aquest any 2020, totes les gestories de Catalunya heu fet un gran esforç per continuar al peu del canó, amb jornades interminables, adaptant-vos al treball des de casa, amb noves normatives i terminis de presentació impossibles. Heu donat el millor de vosaltres perquè la vocació de servei és la nostra senyal d'identitat. Gràcies! Professionals propers i pràctics. 3 paraules que ens han definit millor que mai durant la crisi sanitària de la Covid-19. Els gestors administratius hem demostrat la nostra professionalitat i utilitat per a la societat. Hem estat propers a les necessitats urgents dels nostres clients i hem actuat de forma pràctica per resoldre els seus assumptes en moments molt difícils per a tothom. Benvolgudes, benvolguts. Com a conseller d'Empresa i Coneixement, vull agrair-vos la tasca que heu portat a terme des que va ser decretat l'estat d'alarma per la Covid-19. Des dels sanitaris, que han estat a primera línia, fins a vosaltres, les gestores i els gestors administratius de Catalunya, hem pogut fer front a la pandèmia i hem pogut resistir a la crisi econòmica i social que se n'ha derivat. Des del Govern de la Generalitat us volem agrair la vostra dedicació a l'hora de gestionar l'allau d'urgències que hem rebut i a la vegada us encomano a seguir desenvolupant la vostra feina amb la mateixa professionalitat com fins ara. Teniu tot el meu reconeixement i a casa meva us he de dir que el meu pare era gestor administratiu i per tant us conec molt bé. Moltes gràcies. Ara toca mirar cap al futur. Tornarem a la nostra vida de sempre, tal i com la coneixíem abans, amb els nostres amics, les nostres famílies i tots els nostres clients. Tots junts ho aconseguirem. Hem perdut molt en aquesta pandèmia i d'això n'hem après. Ara, més que mai, estic orgullós de la nostra professió. Estic orgullós de ser gestor administratiu. Soc gestor administratiu. Soc gestora administrativa. Soc gestor administratiu. Soc gestora administrativa. Soc gestor administratiu. Soc gestora administrativa. Estic orgullós de la nostra professió. Estic orgullós de la nostra professió. Estic orgullosa de la nostra professió. Estic orgullós de la meva professió. I jo també. Jo també. I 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 jo també. Som gestors administratius, orgullosos de la nostra professió.